Raül Romeva va reclamar la complicitat del govern espanyol per impulsar projectes per a la preservació del Delta. El vicesecretari general de Prospectiva i Agenda 2030 d'Esquerra ha visitat la badia dels Alfacs per analitzar com adequar els objectius de desenvolupament sostenible a la zona. Este serà el nostre tema de portada, però tenim altres notícies en titulars. Ulldecona vol reformar el mercat i el Teatre Orfeó Montsià amb els Next Generation. Tornen les abraçades a les residències de la gent gran. I el president de la Federació Catalana de Futbol, Joan Soteras, concreta amb l'alcalde d'Alcanar, Joan Roig, la recerca conjunta de vies de finançament públic per reconstruir la fanecada. Raül Romeva reclama la complicitat del govern espanyol per impulsar projectes per a la preservació del Delta. El vicesecretari general de Prospectiva i Agenda 2030 d'Esquerra ha visitat la badia dels Alfacs per analitzar com adequar els objectius de desenvolupament sostenible a la zona. Romeva ha assenyalat que el Delta de l'Ebre és a la zona zero i el veritable indicador dels reptes i amenaces del canvi climàtic, els quals assegura cal afrontar a temps. Raül Romeva, vicesecretari general de Prospectiva i Agenda 2030 d'Esquerra, ha advertit que el Delta de l'Ebre és la zona zero i el veritable indicador dels reptes i amenaces del canvi climàtic, els quals cal afrontar a temps. Des de Sant Carles de la Ràpita, Romeva ha reclamat la complicitat del govern espanyol per impulsar projectes a llarg termini de preservació del Delta. Estem parlant d'un entorn no només natural, sinó també social, molt delicat, que reclama una gran atenció constant per part de les administracions i que, malauradament, no sempre trobem la complicitat amb aquelles institucions, especialment per l'àmbit de l'Estat, que haurien d'entendre que això no és una qüestió estrictament local, és també una qüestió, en aquest cas nostre, nacional, però que va molt més enllà. Això forma part del bé comú, això forma part del que hauríem d'estar preservant com a societat i com a país en el seu conjunt. És necessari entendre que hi ha unes necessitats locals i socials, des del punt de vista econòmic també i ambiental, però és molt més important entendre que la preservació del Delta és un símptoma, és un símbol clar de com està en aquests moments l'evolució del canvi climàtic. I per tant, quan parlem de zona zero del canvi climàtic, estem parlant d'un espai que és un veritable indicador dels grans reptes i les grans amenaces que, si no les afrontem a temps, òbviament ens passaran una factura molt, molt cara. Romeva ha visitat aquest dimarts la badia dels Alfacs per conèixer l'afectació del canvi climàtic a la zona i analitzar les mesures necessàries que s'han de desenvolupar a llarg termini per salvar el Delta i complir amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de Nacions Unides. Romeva ha defensat que s'ha de trobar l'equilibri entre la conservació mediambiental i el sistema econòmic per preservar-lo. És evident que la pesca és una de les activitats econòmiques més importants al Delta. Elaborar plans de gestió i sobretot comitès de cogestió que permetin la sostenibilitat del recurs és fonamental. Crec que el Delta està desenvolupant una dinàmica i una pràctica exemplar que a més està sent referència arreu d'Europa i particularment per part de la Comissió Europea. Per tant, estem parlant de molts ODS, de molts objectius, que tots ells són importants i tots ells són necessaris de preservar alhora. Si no entenem que el procés de protecció ambiental ha d'anar de la mà també del procés d'activació econòmica i sobretot de preservació de determinades activitats econòmiques, difícilment trobarem l'equilibri que necessitem per preservar un territori com és el del Delta en el seu sentit més ampli. Romeva ha dit que es treballa per complir l'Agenda 2030 amb una prospecció al territori que permetrà generar una perspectiva a llarg termini amb polítiques menys curtterministes i reactives. Ulldecona vol reformar el mercat i el Teatre Orfeó Montsià amb els Next Generation. Pel que fa al mercat, l'alcaldessa Núria Ventura ha afirmat que ara només obre un dia a la setmana amb una trentena de parades interiors i necessita una posada al dia.
L'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, ha detallat els projectes que el seu municipi està preparant per optar als fons europeus Next Generation. En concret, l'Ajuntament voldria finançar la rehabilitació i millora del mercat, però també està redactant altres projectes com la creació d'una comunitat energètica o noves reformes al Teatre Orfeo Montsià. Ventura ha afirmat que el mercat, que ara només obre un dia a la setmana, amb una trentena de parades interiors, necessita una posada al dia. I després també actualment treballant en el que és un projecte de remodelació i millora, rehabilitació del mercat municipal, que es va construir als anys 70 i que des de llavors fins ara no ha rebut cap inversió important i precisament necessita una posada al dia per a donar recolzament també a tota a tots els productors del nostre territori que van a vendre al mercat i que això també ajudarà al teixit econòmic comercial del nostre municipi. Això està a punt de poder-lo presentar ja. I després, en l'àmbit del Teatre Municipal Orfeo Montsià, que també tenim un pla d'usos elaborat des de l'any 2007 i requereix també, s'han anat fent al llarg d'aquests últims anys diferents obres de millora i ara falta tot el que és la part de l'entrada principal, el que era l'antiga cafeteria i una sala multiusos que es va fer al primer pis que falta equipar i que també requerirà d'una inversió important. Estem treballant, per tant, en diferents àmbits, en funció també de les subvencions que van sortint per a poder anar presentant els projectes que se'n requereixen. D'altra banda, Núria Ventura ha repassat la situació al seu municipi 20 dies després dels forts aiguats que van provocar inundacions i danys a Ulldecona, el Canal i la Ràpita. Segons l'alcaldessa, Ulldecona està recuperant la normalitat de mica en mica, tot i que encara hi ha molta feina per poder reparar la xarxa de camins rurals. La nostra màxima prioritat ara, una vegada tornades totes aquelles persones evacuades de casa seva que ja han pogut tornar a casa, és evidentment obrir els passos per a poder garantir que tots els pagesos puguen arribar a les seues finques. No és una tasca fàcil, és molt complicada perquè hi ha sobretot passos de camins que passaven per alguns barrancs i alguns passos que recuperar-los serà una qüestió de mesos i no de dies. I per tant hi ha encara molta feina a fer. Tot i així portem 20 dies treballant 12 hores cada dia en 4-5 màquines cada diàriament per tal de poder garantir l'entrada a les finques que, com dic, ara mateix és la nostra màxima prioritat. Ventura també ha explicat que encara no han acabat de quantificar els danys, però ha recordat que han habilitat un punt d'informació i assessorament als afectats. Ulldecona ha demanat la declaració de zona catastròfica i espera que l'arribada dels ajuts siga efectiva sense els problemes que van haver-hi amb l'arribada de les ajudes pels aiguats del 2018. A través de l'Oficina d'Atenció Ciutadana estem recollint totes les valoracions de danys privades per poder fer una quantificació econòmica de tots els danys que van causar els aiguats del dia 1 de setembre i per tant també afegir-ho a la nostra petició de declaració de zona catastròfica que ja vam fer en sessió plenària ara fa unes setmanes. Com a mínim, la gestió dels aiguats del 2018, de les ajudes dels aiguats del 2018, ens ha de servir d'aprenentatge i per a no cometre els mateixos errors que en aquell moment se van cometre. No pot ser que les administracions que estem al costat del ciutadà en primera línia i que som les que hem de donar resposta a les necessitats urgents de tota la nostra ciutadania, entre elles, evidentment, la del sector agrari, si estiguéssim completament abandonades i no arriben els ajuts per tal de fer aquestes inversions. Evidentment, se poden ficar tots els protocols necessaris per a fiscalitzar i per a garantir que aquests ajuts vagin destinats per al que han estat aportats. Però els diners han d'arribar perquè, si no, directament des dels ajuntaments no podem fer front a una despesa tan extraordinària com les que suposen haver de solucionar els problemes causats pels aiguats, en aquest cas del passat dia 1 de setembre. La continuació de la Via Verda des de Tortosa fins a la Ràpita és un dels projectes que la Diputació de Tarragona presentarà per rebre els fons Next Generation. La vicepresidenta de la Diputació de Tarragona, Meritxell Roigé, ha remarcat que el projecte permetria connectar el Parc Natural dels Ports amb el Parc Natural del Delta. Les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona presentaran fins a 18 projectes de turisme sostenible per valor de 100 milions d'euros per ser finançat pels fons Next Generation. Estos projectes han comptat amb l'assessorament tècnic i l'estímul de la Diputació de Tarragona, que alhora ha presentat dos projectes turístics propis. Un d'estos preveu donar continuïtat a la Via Verda des de Tortosa i fins a la Ràpita. La vicepresidenta de la Diputació de Tarragona, Meritxell Roigé, ha remarcat que el projecte permetria connectar el Parc Natural dels Ports amb el Parc Natural del Delta.
En aquest sentit, l'objectiu és poder incrementar el valor afegit que ja té de per si la Vall de Zafán, reforçant la capacitat competitiva i, per tant, poder tindre un tram molt més enllaçant-ho amb el que és el Parc Natural del Delta de l'Ebre, que enllaçaria Parc Natural del Delta de l'Ebre amb Parc Natural dels Ports i, per tant, suposaria un actiu turístic molt potent a nivell de territori, que suposa, en aquest cas, nous trams de ciclisme entre Roquetes, Tortosa, Sant Carles de la Ràpita, l'execució del projecte de mobilitat entorn a l'entorn urbà d'Amposta i l'execució també del projecte de desplegament de fibra òptica i senyalització intel·ligent al llarg de tot el tram nou i millora també de l'accessibilitat i eliminació de barreres a la Nacional 340 i a la Passet i també al tram de la C12 pel qual està discorrent de forma paral·lela aquest tram de la Via Verda. Este projecte té un pressupost de 6.300.000 euros. Seria la primera fase d'un projecte que supera els 10 milions i que preveu la continuïtat de la Via Verda fins al Canà del Tebre i la millora de la connexió entre l'aldea i l'estació del ferrocarril. Estes altres fases del projecte es presentarien en futures convocatòries dels fons Next Generation. El projecte que s'ha treballat té un cost de 10.046.000 euros que inclou diferents fases. Una d'elles és la que presentem ara, però després tenim la fase que va des de Tortosa fins a, en aquest cas, fins a Deltebre, és a dir, per l'altra banda de riu, i en aquest cas suposa 11,6 quilòmetres. Després està la següent fase, que suposaria també crear un itinerari segur i sostenible entre l'aldea i l'estació del ferrocarril, i un altre que seria ja estendre-ho des de la Ràpita fins al Canà. Per tant, en aquest cas estem parlant d'un projecte que, com dic, supera els 10 milions d'euros, que en aquesta convocatòria hem portat a terme aquesta primera fase. L'altre projecte turístic propi de la Diputació preveu la creació d'una plataforma turística digital per promoure nous productes i experiències tant al Camp de Tarragona com a les Terres de l'Ebre. En aquest cas, compta amb un pressupost de 8 milions d'euros. Tornen les visites amb contacte físic a les residències de la gent gran. Els departaments de Salut i Drets Socials permeten que familiars i usuaris es puguin tornar a abraçar per primera vegada des que va començar la pandèmia. Amb aquesta nova mesura de flexibilització, l'Antònia, resident de Móra d'Ebre, ha pogut tornar a abraçar la seva família. Aquest és el moment en què l'Antònia, usuària de la residència Natzaret de Móra d'Ebre, torna a abraçar la seva filla després de gairebé un any i mig. Amb 93 anys no havia estat mai tant de temps sense tenir contacte físic amb la seva família. I és que amb l'arribada de la pandèmia, una de les mesures més dures per als residents va ser mantenir la distància de seguretat durant les visites. És que he passat dos guerres. La guerra que va haver dels llotets i encara esta que no podia abraçar els meus fills. És una altra guerra, eh? Una mare velleta no podia abraçar. No tinc raó en això. Ara la Generalitat ha flexibilitzat el protocol a les residències de gent gran i permet que torni a haver contacte físic. Una mesura que aplaudeixen els usuaris, però també les famílies. Te feia pena veure la mare aquí, que no poguessis abraçar-la ni tindre contacte amb ells, no? Perquè ha sigut trist, no? Però bueno, ara ja molt contents, ja la podem abraçar, la podem tocar i te dona pues, un reconfort. No sé, que no saps com explicar-ho perquè t'emociones, no? Amb el telèfon, amb el mòbil, però el contacte és molt important. I per ella i per tots. I pels nets i per tots. Des de la residència de gent gran Natzaret asseguren que aquest contacte físic és imprescindible per la qualitat de vida de la gent gran. Els residents, la veritat és que porten un any i mig amb un grau de tolerància molt gran, amb molta paciència, i el canvi, cada vegada que hi ha hagut canvis, que a més han fet canvis a vegades en van i a vegades enrere, s'han portat molt bé. Qualsevol canvi en positiu, és a dir, si podem facilitar les abraçades, les sortides, és un motiu més de viure millor. És a dir, augmenta la seva qualitat de vida, es nota, ho gaudeixen i ja toca. Antònia està acostumada a les càmeres. Va ser la primera persona vacunada a les Terres de l'Ebre. Bé, que si tens un ballon de mal, que poden tornar any, si mai, en una condició que mos marxi. Aquesta era la seva condició i es va complir. I no hem agarrat ni la família i els d'aquí tots hem estat sempre. Quina alegria, eh? Quina alegria.
I per finalitzar la trobada, una altra abraçada, que s'ha de recuperar el temps perdut. Quan a les xifres de la pandèmia, la regió sanitària de les Terres de l'Ebre ha declarat 14 nous positius per Covid-19 aquest dimarts. En aquesta regió han mort 189 persones des de l'inici de la pandèmia, cap més en les últimes hores. El risc de rebrot puja 3 punts i se situa en 56, mentre que la velocitat de contagi i l'RT puja 4 centèsimes fins a 0,62. Actualment, a les Terres de l'Ebre hi ha 8 pacients ingressats, sense canvis, mentre que al conjunt de Catalunya hi ha 10 crítics menys ingressats a les UCIs, que passen de 204 a 194. Visibilitzar les barreres arquitectòniques que es troben cada dia les persones amb discapacitat física i sensorial. Aquest és l'objectiu de la Gimcama, que ha organitzat aquesta setmana a la capital del Montsià en el marc de la campanya Amposta Ciutat Diversa. L'Ajuntament d'Amposta, en el marc de la campanya Amposta Ciutat Diversa, ha celebrat aquest dimarts una jornada per conèixer les dificultats de mobilitat a la ciutat de les persones amb discapacitat física i sensorial. Els participants de la jornada han realitzat una gimcama pels carrers del municipi per visibilitzar les diverses barreres arquitectòniques que es troben cada dia. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha explicat que les administracions públiques tenen una responsabilitat i han de ser més conscients de les mancances de mobilitat de les seves ciutats. Malgrat moltes d'aquestes barreres complixen normativa, moltes vegades no són funcionals i per tant, poder estar al costat de la gent que cada dia d'alguna manera les viu i ens pot traslladar, no?, esta visió més de dia a dia i no tant de complir normativa estrictament, que moltes vegades acaba no sent allò que millora la vida de les persones que pateixen aquest tipus de situacions, pues, avui és una oportunitat per a poder-ho fer, no? En aquest sentit, el vicepresident de l'Associació per la Integració de Discapacitats de l'Ebre, ACIDE, Josep Ginovart, ha explicat que cada dia es troben amb dificultats per sortir al carrer, com esglaons, rampes de més d'un 8% d'inclinació o lavabos no adaptats. Ginovart ha denunciat que ja molts no surten al carrer per no trobar-se aquestes dificultats. Se'n donin en compte, doncs, de les dificultats que ens trobem el dia a dia. Vull dir, llavors, clar, això comporta que nosaltres, per exemple, com a discapacitats, mentre estem a casa nostra, vull dir, no ens hi sentim, perquè ho tenim tot adaptat i tal. Vull dir, és la discapacitat la notes quan surts al carrer. I llavors, doncs, hi ha moltes persones que per ja no trobar-se en aquest tema de dificultats que tenim, doncs ja molts no volen ni sortir de casa. Amposta Ciutat Diversa busca visibilitzar durant l'any totes les diversitats de la societat, dedicant cada mes a una temàtica en especial. La cultura torna a ser protagonista a la Galera amb la celebració de la Setmana Cultural del municipi. Una de les novetats d'aquesta edició és la recuperació de la Jota Galerenca. La Galera està de celebració i és que fins al proper cap de setmana es realitza la Setmana Cultural, coincidint amb la Mare de Déu de la Galera. El tret de sortida ha estat amb la presentació i la ballada de diferents jotes, entre elles la Jota Galerenca, que s'ha recuperat després de més de 100 anys i un llarg recorregut. L'alcalde del municipi, Ramon Muñoz, ens explica l'objectiu de la setmana i la Jota. Principals associacions, perquè pobles minuts com la Galera hem de buscar anar tots a una, i d'aquesta manera, doncs, fem participar i forcem d'alguna manera que tothom surti a participar i a gaudir de la Setmana Cultural. Vull recuperar aquesta jota i, bueno, doncs està molt bé, és cultura. Abans fent la presentació de la Setmana Cultural de la paraula cultura, què significa. La paraula cultura és de molt d'ampli espectre, té moltes explicacions i una de tantes podria ser, doncs, per exemple, recuperar la nostra jota d'aquí a la Galera i a partir d'ara poder difondre-la per les nostres comarques de les Terres de l'Ebre. Al llarg de la setmana, l'Associació d'Amics de la Mare de Déu de la Galera, amb el suport de l'Ajuntament i la quinzena d'associacions del poble, organitza tot un seguit d'activitats de caràcter cultural, lúdic i festiu. Conferències, exposicions, tallers de tot tipus per infants i per adults, teatre, concerts, activitats a l'aire lliure. El president de l'associació, Joan Tomàs, ens detalla aquests actes i els canvis en motiu de la Covid-19. Després d'això, així sucessivament, se fan tots els dies, se fan actes. Per exemple, demà se fa una sortida pel camp, el dimecres, el dijous, se fa el que és
una coral, que aquí hi ha una coral muntada, una coral galerenca, i que fem una portes obertes perquè tothom pugui vindre i pugui soltar i pugui participar i a veure si també entra dins a l'actuació de la coral. Llavors, doncs, ja ve el dijous, divendres i dissabte, que és el tríduo, basant més en honor a la nostra Mare Déu de la Galera. Això és, en síntesi, el que es fa. Però és molt més extens del que estem parlant, perquè resulta que en el temps, per exemple, de 4 anys, la nostra Mare de Déu, que és de talla feta pel senyor Àngel Acosta amb el descanse, els traiem per una part dels carrers i cada any anem a una part dels carrers. Eliminada està molt bé. Què passa? Que per motius del Covid de forma així, fa 2 anys que no podem fer-ho. El president de la Federació Catalana de Futbol, Joan Soteras, ha visitat Alcanar per concretar l'ajuda i suport de l'ens federatiu en la recerca conjunta de fórmules de finançament públic per la reconstrucció del complex esportiu municipal La Fanecada. El president de la Federació Catalana de Futbol, Joan Soteras, ha visitat Alcanar per concretar l'ajuda i suport de l'ens federatiu en la recerca conjunta de fórmules de finançament públic per la reconstrucció del complex esportiu municipal La Fanecada. El camp, on hi juguen els 3 clubs de futbol del municipi, l'Alcanar, l'Escola Futbol Alcanar i el Femení Alcanar, va quedar greument afectat per les inundacions que va patir la zona dies enrere. El màxim dirigent de la federació ha estat rebut a l'Ajuntament per l'alcalde d'Alcanar, Joan Roig, i posteriorment la comitiva s'ha desplaçat a la Fanecada, on encara són visibles les conseqüències dels aiguats, especialment amb els danys produïts al terreny de joc, així com els vestidors i el mur perimetral de la instal·lació, que va acabar cedint per la força de l'aigua. El president Joan Soteras ha ofert la implicació i intermediació de l'ens federatiu perquè l'Ajuntament d'Alcanar pugui acollir-se a les línies d'ajudes directes existents per obres en instal·lacions esportives, amb l'objectiu d'abordar la reforma de la Fanecada. La federació ha ofert una sèrie, un ventall d'algunes poques, però hi ha alguna possibilitat de trobar doncs, subvencions a través d'oficials, que farem la tramitació a la pròpia federació, d'acord amb la Federació Espanyola també, i a veure de què en podem treure, sempre dintre la legalitat, sempre dintre les bases, i doncs, que es pugui treure el màxim possible doncs, per rehabilitar aquest espai que crec doncs, que estava molt bé, i té que tornar a estar molt bé com no té que ser d'altra manera. Per a sua part, Miquel Pinyol, recentment nomenat delegat de la Federació a l'Ebre, explica com s'ajudarà als clubs. La delegació, ja us ho hem dit als clubs, en 2-3 dies ens arribarà el material i podem adelantar tranquil·lament que hi haurà equipacions, hi haurà material d'entreno, hi haurà suaderes, hi haurà pantalons, hi haurà pilotes, tot el que poguéssim disposar. Permeteu-me que no ho adelante, perquè també és canviant, i llavors però ens arribarà el material 2-3 dies, els cridarem, els ho donarem, el que puguem necessitar. A la vegada, aprofitant la campanya Tots som un batec, la federació dotarà l'equipament d'un nou DEA, després del deteriorament del desfibril·lador existent a la instal·lació a causa dels aiguats. Per la seva part, el club Pati l'Aldea va celebrar la gala premundial el passat dissabte per tal de recaptar fons per anar al Mundial. 300 persones van plenar el pavelló per veure l'espectacle. El club Pati l'Aldea va celebrar la gala premundial el passat dissabte per tal de recaptar fons per anar al Mundial. Va ser una tarda en la que van participar diferents components de l'entitat com Roger Arasa, Anoc Vizcarro i el Xou Júnior i el Xou Petit, entre altres, a més de Pau Garcia, que no pertany al club, però entrena amb Manel Villarroya. Es van completar les 300 places que hi havia per a la gala, per a la qual l'entrada valia 5 euros. Manel Villarroya, director tècnic del club Pati l'Aldea i membre de l'equip tècnic de la Federació Espanyola, parla de l'espectacle. Bueno, és un espectacle que no hem preparat expressament per a l'ocasió, sinó que el que han fet és utilitzar els seus programes de competició per a poder recaptar uns fons per ajudar el grup Xou Petit de l'Aldea a viatjar al pròxim campionat del món. Pues bueno, ha sigut una nit en la que, a part de totes les plataformes que han fet a nivell de xarxes socials i de sortejos, doncs han preparat aquest petit espectacle on altres patinadors del club que no participen en este Mundial s'han unit en la causa per a poder ajudar-los el màxim possible. Manel també explica el repte que tindran al Mundial. En quant al grup Xou Petit, jo el que espero és que puguen defensar la coreografia al màxim, que arriben allà i que les condicions a nivell de pista, a nivell de pavelló, siguin les millors per a poder-la defensar i que el resultat sigui el que sigui. Han fet una temporada brillant, evidentment ens agradaria estar entre els 3 primers i, com no, lluitar per aquesta medalla d'or que esperem que pugui arribar.
El Club Petit Aldea comptarà al Mundial amb Andrea Silva i el grup Xou Petit. A més, també competiran a la cita mundialista dos patinadors que no pertanyen al club, però que entrenen amb Manel Villarroya, com són Pau García i Pere Marcinyac. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Arribem ja a l'espai del temps. Bona tarda, Albert. Bona tarda, Cinta. Bona tarda als espectadors. La pluja s'està fent d'esperar, però tranquils, que en principi arribarà en les pròximes hores. De moment comencem amb imatges del nostre company Emilio Zaragoza i d'Esteban Domènech d'ahir a la nit des de Benicarló, on es podia veure la plataforma de gas Castor, la lluna i el núvol espectacular que va deixar una tempesta elèctrica, una tempesta que va anar des del Baix Camp i que va entrar a la mar i que així es podia veure des del Baix Maestrat. Tenim més imatges, en aquest cas d'este migdia, on ja es poden veure algunes precipitacions, i és que de fet este matí ha plogut en alguns llocs de les Terres de l'Ebre. El més destacat, els 11 litres per metre quadrat de l'Ametlla de Mar, 3 al Perelló, i d'altra banda també a la Terra Alta han caigut 4 gotes, 3,5 per exemple a Horta de Sant Joan o 1,5 litres a Batea. També tenim imatge de Tortosa, on es pot veure este bonic arc de Sant Martí fruit d'aquestes precipitacions que capturava Joel Durat des de dalt, des dels ports, i avui en unes temperatures que clarament han sigut més baixes. De fet, li s'està costant de pujar 23,5 als Alfacs a la Ràpita este migdia, abans de les 2:30 de la tarda, 22 a Vinebre o entre 16 i 14. En llocs com Horta de Sant Joan o el Parc Natural d'Esports, i unes mínimes que ja ho veuen en zones de muntanya, s'han quedat en 7,5. Per tant, ja comença a fer fred. La previsió per a la pròxima tarda és que continuen les nuvolades, i de cara a la jornada de demà, última jornada de l'estiu, a partir de les 9 de la nit, començaria 9:21 de la nit d'este dimecres, començarà la tardor, i començarà en pluges, unes pluges que seran més importants a partir de la tarda, tot i que l'avís està fet a partir de les 11 del migdia i fins a les 24 hores, i també en la jornada de dijous. També atenció a l'onatge a partir de les 4 de la tarda en vents de llevant i de gregal, força fins a força 5 a 7 i ones de 2 a 3 metres. Per tant, molta atenció a la franja marítima, on també hi haurà mar de fons. Temperatures que, això sí, per de cara a la jornada de demà aniran a l'alça, unes mínimes que estaran entre 11 i 17-18 graus a la costa, i les màximes que podrien arribar a 24-25 al litoral i 28 en punts de la Ribera d'Ebre. Què passarà a partir de demà a les 9 de la nit? Bé, aquí podem veure com s'assoma esta dana, que demà afectarà principalment a les comarques de València, però que començarà a pujar, i de nou les zones més afectades espera que siguin el Baix Maestrat, el Montsià i cap al Delta de l'Ebre. Una dana, una perturbació que ens afectarà especialment demà a partir de les 9 de la nit i tota la matinada del dijous i part del matí de dijous, com ho demostra aquí este avanç meteorològic per a Amposta. Divendres en principi no s'esperaria precipitació, dissabte el temps milloraria i les temperatures que anirien a poquet a l'alça recuperant graus. Recorden que demà, en cas de temps advers, esperem que col·laboren en Canal 21 i ens puguen compartir fotos i vídeos en l'etiqueta Canal 21 Ebre a Instagram o també citant-nos al Twitter, en aquest cas a Canal 21 Ebre. I avui, Cinta, acabem en imatges d'esta sega que s'està produint estos dies, però que me penso que tindran un parell de dies que s'haurà de parar degut a les pluges. Ho veurem, estarem atents. Gràcies, Albert, i fins demà. Fins demà. I fins aquí el temps per a les notícies. Recorden, poden seguir informats a través de canal21ebre.com, Twitter, Facebook i el canal de Telegram. Tornem demà a la mateixa hora. Gràcies per la seva atenció.